sense més rotllo per part meva, comencem i anem al tema. Començarà el Marc, o sigui que endavant. Bé, doncs, bona tarda a tothom. En primer lloc volia donar les gràcies a l'Oriol i a la Fundació per convidar-me en aquest seminari. Volia demanar disculpes també perquè aquest matí tenia obligacions a la universitat com a docent i no he pogut assistir a les primeres sessions del seminari. Vaig acceptar la invitació en primer lloc perquè em feia il·lusió fer una aportació des del meu camp d'estudi, des del camp d'estudi de la teoria política a l'acadèmia, a la Universitat Pompeu Fabra. Estic en la fase final, en la fase d'esperar per la defensa de la tesi doctoral sobre teories de la secessió. El meu supervisor és el professor catedràtic Ferran Requejo, a la Universitat Pompeu Fabra. I bé, em feia il·lusió fer una aportació, una reflexió sobre el populisme, però també tinc una segona raó per la qual he acceptat aquesta invitació, i és que és precisament en la Unió Europea, en el marc polític europeu, en el que penso que hi ha la solució en aquest populisme creixent. Per tant, ja els hi avanço la meva tesi. La meva tesi és que en aquest context de populisme creixent hem d'apostar de manera decidida per les institucions de la Unió Europea i hem d'apostar de manera decidida per una democratització i transnacionalització de la Unió Europea. Aquesta és la meva tesi i vaig intentar desenvolupar una mica el que són els punts principals d'aquest argument, també amb la perspectiva de que quan acabem hi hagin preguntes, hi hagin intervencions i puguem debatre una mica aquesta posició. És cert, i aquest matí ho han escoltat, hi ha un populisme, hi ha un tipus de populisme que és el populisme d'extrema dreta. És a dir, tots coincidim a assenyalar un seguit de característiques que a Europa no ens són estranyes, per desgràcia, i coneixem tots l'etiqueta dels partits d'extrema dreta, els partits de caire feixista, diguéssim, que hi ha arreu d'Europa, tot i que és una tipologia més complicada, tal com aquest matí segur que ha explicat el senyor Xavier Casals. Ara bé, a mi m'agradaria dir que el concepte de populisme, des d'un punt de vista de la teoria democràtica, des d'un punt de vista de la teoria política, no l'hauríem de circumscriure al que són els partits d'extrema dreta. Per tant, a mi m'agradaria fer una definició, ni que sigui mínima, del que jo considero un partit populista o un comportament populista. Jo destacaria tres grans característiques pel que fa a la qüestió del populisme. Destacaria principalment en el que és el discurs d'aquest tipus de partits la idea de intentar representar, en primer lloc, un grup de persones que no és tota la ciutadania. Aquesta seria una primera característica del populisme. En aquest sentit, el Partit Populista s'allunya del tipus de partits que tenim a les democràcies europees actualment, que són partits catch-all party, és a dir, aquests partits que busquen tots els votants. El Partit Populista, en contra del que diu la seva retòrica, generalment el que fa és dividir l'electorat en un tipus de gent corrent, de gent ordinària o de treballadors o un col·lectiu ètnic concret o un seguit de característiques concretes que diuen representar veritablement. Aquest seria un primer moviment tàctic per detectar un comportament o un partit populista. Una segona característica important és apel·lar directament a aquesta comunitat política i atribuir-li uns valors, és a dir, atribuir-li uns valors que probablement no són ni d'aquella comunitat política, sinó que són una visió romàntica d'aquella comunitat, atribuir-li uns valors que objectivament potser no té, diguéssim. Per tant, té una funció també de definició del seu propi electorat que prèviament ha preseleccionat, diguéssim. Pensin, per exemple, en aquest partit grec, Alba Daurada. Jo no soc expert en la societat grega, però segur que la societat grega és molt més heterogènia
que aquest perfil del grec pur, autèntic, treballador, etc., que intenta dibuixar el que és Alba Daurada. El mateix podríem dir, si em permeten, anant al sistema de partits de casa nostra, el mateix podríem dir d'un partit com Ciutadans, Partit per la Ciutadania, que al meu entendre té una actitud a vegades, en certa manera, populista, a l'hora d'apel·lar a aquells que són castellanoparlants o de matriu castellana en contra dels catalanoparlants a Catalunya. La societat catalana és molt més heterogènia que una divisió entre castellanoparlants i catalanoparlants. Finalment, en aquest moviment jo destacaria també una tercera característica. Tenim una divisió de l'electorat, tenim apel·lar als seus valors, i una tercera característica seria confrontar, a vegades fins i tot de manera violenta, aquest electorat amb algú que és l'enemic, en certa manera. És a dir, aquest antagonisme que caracteritza la política plantejada en aquests termes, aquest antagonisme de buscar un enemic interior, diguéssim. L'enemic interior preferit dels populistes és l'establishment, la classe política establerta, etc. És a dir, les persones que ocupen les posicions de poder. A mi em sembla que aquestes tres característiques serien les essencials, però en aquest moviment hi hauríem d'afegir també altres característiques de tipus organitzatiu. Generalment aquests partits, ja ho saben, tenen un lideratge fort, tenen un lideratge carismàtic, generalment, d'un líder que dirigeix tota la militància. Pensin, per exemple, en el moviment 5 estrelles a Itàlia. Segur que hi ha algú aquí que coneix molt millor la política italiana que jo, però a mi em sembla que és un exemple clar d'un lideratge carismàtic que a l'hora de la veritat és molt a prop i molt lluny a la vegada de les persones a les que està apel·lant. També tindríem en aquests partits una dificultat evident en el que és la institucionalització de l'estructura de partit, en el que és el funcionament d'un partit de tall menys populista i més corrent, diguéssim, més democràtic. Si em permeten, a mi m'agradaria dir, seguint amb aquestes característiques que he dit, un parell d'observacions a partir d'aquesta definició.